El nivell d'estudis de la població de Barcelona és superior al de la resta de la regió metropolitana, de Catalunya i de l'Estat, tot i que encara no es poden equiparar als de la Unió Europea, on dues de cada tres persones han cursat estudis postobligatoris. Aquesta és una de les conclusions de la tercera edició de l'Anuari de Formació Professional a Barcelona, que apunta que els graduats en cicles superiors i en graus universitaris presenten taxes d'atur inferiors i estan menys temps buscant feina. Tot i així, l'estudi conclou que cal millorar la informació sobre l'FP al món de l'empresa. Crec que no és en aquests moments un eix estratègic per moltes companyies catalanes. Ho és possiblement per algunes d'internacionalitzades, segurament, però no ho és encara amb prou intensitat. Jo crec que el paradigma ha de canviar necessàriament, no? Hem de passar de la ciutat educadora a la ciutat orientadora, a la ciutat que construeix una realitat al voltant de l'orientació, de l'acompanyament al llarg de tota la vida, i concretament focalitzant les estratègies en aquest acompanyament efectiu en l'època d'educació obligatòria i a la postobligatòria. No? Una de les dades positives que recull l'anuari és que la taxa d'abandonament prematur a Catalunya ha caigut en picat en els darrers anys. Del 33,2% en l'any 2008 hem passat a dades del 2012 del 24%. L'explicació més simple seria dir ara el mercat laboral reclama menys i per tant la gent doncs, no abandona tant el sistema educatiu. És obvi que és així, però també és obvi que també hi ha hagut esforços substantius per part dels centres en quant a l'orientació i en quant a la tutoria i en quant a la retenció en el sistema educatiu d'aquestes persones. A Barcelona hi ha un total de 92 centres que imparteixen formació professional i la xifra de matriculats el curs passat va superar els 30.000 alumnes, repartits en 141 cicles formatius. Sanitat, serveis socioculturals i a la comunitat i imatge i so són les famílies professionals amb major demanda.